Les normes estan per saltar-se-les. Ah, molt bé. Doncs així per què posem normes? Per seguir-les. A veure, en què quedem? Les seguim o les saltem? Saps el que és curiós? Que confonem la norma, la regla i la llei. Buf, ara no et segueixo. És que no són el mateix? No ben bé. Una norma és un consens social amb la que pretenem regular el comportament dels individus a dins d'un grup. I una regla és més formal i pot portar conseqüències fins i tot legals. En tot cas, tant l'una com l'altra, si no les fas, pilles. Però a què ve tot això? Com més gran em faig, més em sap greu que la gent se salti les regles o les normes, sobretot si afecten a tercers. En aquesta agressivitat social en la que vivim, tothom vol sortir-se amb la seva, encara que sigui trepitjant els altres. Home, però no tothom és així, per sort. Però per què no som més bona gent? És més agradable i vius més feliç sense fer mal als altres, no? A mi no m'ha donat mai satisfacció fer mal intencionadament. Segur que hauré fet mal a algunes persones, però no amb premeditació i intenció. Tenim un problema actualment. Gairebé mai validem a qui posa les normes. Ja siguin polítics, juristes, el president de l'escala o les normes del gimnàs que anem. A mi em preocupa, però això depèn de tots. A veure, hi ha normes i normes. Saltar-se un semàfor en vermell quan anem a peu i no ens veu ningú, ho fa tothom. Però per què? Quina pressa tenim? Avui amb tantes bicicletes, patinets i objectes no identificats, és molt més perillós passar en vermell que abans. I fins i tot, alguna gent gran que camina a poc passen quan es comença a posar vermell. El problema és que hi ha massa normes en general. Amb això estem d'acord. Hi ha hipernormativització en gairebé tots els àmbits. I jo crec que és per dos motius. El primer és que qui posa les normes té por que el denunciïn per alguna cosa que no estava regulada. Abans la gent no posava denúncies per tonteries, però ara sí. I si en poden treure diners, encara més. L'altre motiu és que la gent ara és més imbècil que abans. Home, vols dir? Abans hi havia gent molt imbècil també, eh? Sí, però no feien balcòning, per exemple. Altres coses que abans no passaven era l'accés massiu a zones naturals protegides, perquè passen per davant les meves ganes de banyar-me en aquell gorg o fer la barbacoa al mig del bosc abans que el bé comú. En nom de la meva llibertat, puc fer el que em doni la gana. Ara, fer allò que no es pot fer és el més habitual, perquè la gent pensa que el seu criteri és millor d'aquell qui posa les normes. És que hi ha normes molt mal fetes. Sí, s'arriben a dictar normes de les normes de les normes. I això és ridícul. Quan la gent veu que és així, desvirtua la norma i fa el que vol. Moltes vegades es parla de que les normes són de sentit comú. Ai, ja som al moll de l'os. Cada vegada veig més que el sentit comú no és tan comú. Quan els pares d'un nen de 2 anys deixen que passegi sol per l'andana del metro i s'acosta a la vora i no fan res, no tenen el mateix sentit comú que jo. Però això no passa. Jo ho he vist i patit amb els meus propis ulls. O tots aquests cinquantons que no havíeu corregut en la vostra vida ni per agafar l'autobús i ara feu maratons i sortiu a entrenar a les 2 del migdia a 40 graus. Sou uns irresponsables. Abans córrer una marató era per un grup reduït de persones, per gent que eren esportistes d'elit. Ara amb unes bambes molt cares i un rellotge molt guai, us creieu que sou atletes. Per no parlar de la gent que aneu sols a la muntanya o feu snorkel sols a alta mar. On és el vostre sentit comú? Bé, si ets en Kilian Jornet ho pots fer. Sí, però no hi ha gaire gent com ell. I tot i així, que algun dia no tinguem una desgràcia. No ho voldria pas. Moltes vegades el problema és que no sabem ni quines normes hi ha. No ho hem llegit, no ho considerem important. Nosaltres en sabem més. És que llegir és un pal. Ja, però llavors com ens organitzem? Quan la norma és no aparcar els guals i surts amb el teu cotxe i n'hi ha un allà de travessat sense ningú a dins, què fas? Ratllar-li tot el lateral del cotxe amb la clau. Veus? Ell s'ha saltat una norma i tu te'n saltes una altra per castigar-lo. És que no podem funcionar així. Això no va enlloc. Però les ratlles ja les té. No és qüestió de ser panoli i no reaccionar a res. Però per què ens creiem jutges de tot el que tenim al voltant? I si mirem més de complir nosaltres més que sancionar?
Amb els anys jo he canviat la meva política. Quan algú m'explica amb orgull que s'ha saltat una norma, li dic que ens està perjudicant als altres. On dia i no foten mala cara? Sí, per això cada vegada tinc menys amics. Però els pocs que tinc segueixen les normes. Bromes a part, és molt esgotadora l'anarquia, perquè si com a mínim fóssim gent intel·ligent es podria acceptar, però amb la colla de rucs que hi ha pel món és un desastre. Per últim us poso una norma i ja veureu com no la complireu. Feu m'agrada i subscriviu-vos al canal. Ho veieu? No ho heu fet. No teniu solució. Feu-ho, que si no quan acabem em fotrà el cap com un timbal.